Som el cos de ball de Cross the Universe i benvinguts al nostre assaig! Estic aquí amb l'Andrea, que és l'encarregada d'aquesta coreografia que estem preparant aquí al darrere. Com ha estat el procés de fer aquesta coreografia? Bueno, a mi em va passar la Laia el track gravat pels actors i simplement em va demanar fer un petit acompanyament perquè és el principi de l'espectacle, és una cosa a capella, i havíem muntat al principi era que la cançó entrés i ells s'afegissin. Però ara, per exemple, estem veient que potser no funciona i llavors ells, exacte, faran com has dit tu, que donen el ritme, donen el tempo, sí? I amb això els cantants començaran a cantar. I volíem alguna amb ritme, perquè és a capella, per acompanyar-los, però molt sutil. Llavors jo vaig pensar en aquestes poses, ells estaran a una tarima, amb un contrallum, i és aquesta cosa de... És una imatge molt potent, però alhora és molt subtil i molt petita. Bueno, doncs no diem res més. A casa veureu trossets, però no veureu tot l'assaig, perquè el que ens interessa és que aneu el dia de l'estrena a veure Across the Universe. Exacte. Hello. Let it be, let it be. A veure, això no és un estudi musical, no? Llavors, a veure, avui Across the Universe està fent 3 assajos simultanis. Val, jo tinc molt clar qui balla, tinc molt clar les estrelles de l'espectacle, però qui sou vosaltres? Nosaltres som les estrelles de l'espectacle, no? I quin paper teniu a l'obra? D'estrelles? No? Clar, el meu personatge és el més estrellat de tots. Això sí. Veus? No, ara de debò, què és el que feu? Quin és el vostre paper i què heu vingut a assajar avui? Jo sóc el Dr. Roberts avui. Jo avui sóc el Dr. Roberts. I jo avui sóc el Dr. Roberts. Vale, i aquesta paranoia mental? Res, és qüestió de prendre's la droga necessària, un ponche rosa que és espectacular i això fa veure visions, fa meravelles. Els Beatles eren molt de drogues, Bueno, sempre hi ha aquest mite, però sí que és cert que una certa època psicodèlica la van passar com molta gent en aquella època i hi ha moltes festes com la que farem amb el Dr. Roberts al capdavant. I em podré colar ara a l'assaig i entendré alguna cosa del que fareu o em quedaré igual? Ui, tant, jo crec que una miqueta, no? Vine, Sí. vine. El Ponche Rosa n'hi ha per tothom. Sí, ponche Així rosa que... per tots. Val, doncs sortim de la barra i jo els deixo que vagin a l'escenari i m'agafo el meu ponche rosa i a veure si entenc alguna cosa d'aquesta psicodèlia, d'aquests 3 Dr. Roberts.